Soc Victòria, soc activista climàtica de Futuro Vegetal, tinc 38 anys. Em preocupa moltíssim la crisi climàtica i per això soc activista. Futuro Vegetal és un col·lectiu de desobediència civil que s'enfoca principalment en la crisi climàtica i més concretament sobre la influència que té l'agroindústria sobre la crisi climàtica, que sobretot a Espanya es parla poc, però som la granja d'Europa i per això nosaltres creiem que és important parlar-ne. Des dels anys en què l'activisme climàtic ha pujat més el to de la protesta, més cap a una desobediència civil en lloc de fer una protesta comunicada, doncs estan a haver-hi molts casos a Europa de persecució, criminalització dels activistes ecologistes, ja sigui penes de presó, prohibició inclús a França d'un dels col·lectius, inclús si hi havia avisos de protestes per ordre judicial, alguns activistes que no poguessin sortir per fer house arrest, no sé com se diu, que tinguessin que estar a casa i que no poguessin participar en la protesta. Doncs hi ha hagut una onada de criminalització ascendent, jo diria. A Europa, més o menys, tenim sort, entre crometes, perquè hi ha molta repressió, estem molt reprimides perquè tenim el dret de protesta. El que passa que sí que hi ha països que la repressió és moltíssim més forta, molt més forta, i inclús amenaces de mort, i han mort moltíssimes activistes llatinoamericanes que els envien el sicari a casa. No és el mateix fer activisme a Europa que fer activisme a Llatinoamèrica. Això no vol dir que hàgim de permetre que aquí a Europa ens reprimeixin. Per exemple, nosaltres a l'estat espanyol sí que Futuro Vegetal, també Extinction Rebellion, ha aparegut a llistes del fiscal dintre d'amenaça terrorista, no? I això és un punt d'inflexió en el que se'ns consideri simplement moviments socials que protestem i ja està, a que se'ns consideri possibles terroristes per part de la institució, no? La narrativa seria que la protesta és legítima, però és sortir al carrer a unes hores específiques i ja està, i la desobediència civil per la institució no està reconeguda, algo que la ONU ha reconegut múltiples vegades i que tenim tot el dret, no? Això el que fa és que els diferents moviments socials tinguin més problemes a l'hora de fer la protesta, perquè han de posar molts recursos econòmics i de temps en contrarrestar aquesta repressió en lloc de focalitzar-se en anar endavant per frenar o per almenys que no estiguem als pitjors escenaris del canvi climàtic. Ens han vulnerat molts drets. A Futuro Vegetal, aquests activistes climàtics estem patint una repressió molt forta ja policial i també judicial. Policial amb infiltracions, amb processos de detenció quan no són necessàries i vulneració d'altres drets, però també una persecució judicial, ja sigui per buscant organització criminal i altres penes, i també econòmica, perquè algunes persones han fet donació i la policia de moment té aquestes donacions congelades i no les podem fer servir, no? I ara estem en un procés d'imputació d'organització criminal. L'organització criminal, en teoria, són gent que s'organitza per cometre crims i, a més, lucrar-se d'això, no? Nosaltres no ens organitzem per lucrar-nos. De fet, perdem diners i perdem temps
i no ens organitzem per fer actes criminals, sinó ens organitzem per fer protesta. Llavors, que se'ns compari a una organització criminal, doncs, que podria ser tràfic de persones, drogues, armes, sí, em sembla absolutament desproporcionadíssim, innecessari, un malgastament dels recursos de l'Estat, però és que dels recursos de les ciutadanes. Tot això està portant a que hi hagi una part de la població que es cregui aquesta narrativa, no? I que en lloc de focalitzar-se en per què protestem i tots els drets de la ciutadania, tindre aigua, tindre menjar, tindre sanitat, tot això que estarà en perill d'aquí uns pocs anys amb la crisi ecosocial, es focalitza els esforços en que alguna part de la gent pensi que simplement som vàndals i som terroristes. El fet de que la policia ens estigui perseguint judicialment i que se'ns infiltri policies a l'organització, primer, el policia fa que estiguis pensant tot el rato si el company és un policia o no. Hi ha alguns policies que han tingut relacions sexoafectives amb algunes activistes, el qual trenca molt la dinàmica de confiança, i el problema és també l'ansietat que això pot generar per la paranoia de tal persona serà policia o no, o m'estan seguint, o... El problema que hi hagi un policia infiltrat és principalment l'impacte psicològic. Literalment destrossa el moviment. De la repressió judicial, que se'ns imputa càrrecs, el que sigui organització criminal, danys, protesta il·lícita, desordres públics, té múltiples impactes, com pot ser l'econòmic, ja que sigui que tots els nostres esforços vagin a recollir diners per pagar multes, per pagar abogats, impacte psicològic perquè la gent, en lloc de pensar quina és la protesta que vol fer següent, és pensar com ens organitzem per no tenir tanta repressió. Tots els esforços van encarats més en lluitar contra la repressió que en realitat en el moviment social en el que estem, que és contra la crisi climàtica, no? Des d'un impacte personal és el fet de que tu tinguis la possibilitat d'anar a la presó et fa molt pensar personalment on estaré d'aquí 4, 5 anys, no? O inclús 2, no? Puc anar a estudiar a un altre lloc o començar una carrera, començar una FP, no? Començar uns estudis, ho podré acabar, no ho podré acabar, vull tindre un fill, vull tindre un animal. La repressió pot generar una desmobilització social general, que en realitat la desmobilització és que accedim a que el capitalisme faci el que vulgui amb els nostres recursos i anant cap a un camí de l'ecofeixisme. Com que a Futuro Vegetal hem tingut molta repressió al llarg de per almenys 2-3 anys, hem après algunes coses, s'ha hagut de canviar alguns protocols del qual no hi ha marxa enrere perquè el dany psicològic ja està fet, no? Algunes coses és que ens hem donat compte que hem de fer molta més xarxa entre nosaltres, ja que si es vol infiltrar un policia, s'infiltrarà i estarà allà, i per almenys que no ens danyi psicològic, que no ens faci mal psicològic i que si ha de fer feina, doncs que la faci. És cohesió de grup, no? També tenim unes psicòlogues voluntàries que el seu activisme, diguem, ha sigut donar unes hores gratis a les companyes que vulguin tindre aquestes hores psicològiques de manera individual. També s'ha pensat en fer tallers psicològics, diguem, però col·lectivament. Després, des del punt de
vista més tècnic, el que hem fet és que les noves persones, abans d'entrar al xat on estan les persones actives, ha de passar un temps fins que ja poden entrar al xat, per veure com se comporten. Això no vol dir que després no es pugui colar un policia, no? Però ja és com una primera selecció. Després ara sí que fem servir molts més noms, àlies, no? Un digital i un altre presencial. Fem servir altres plataformes encriptades, com en lloc de Signal fem servir Element. S'ha canviat una mica la forma de fer tot. Molts moviments socials han patit també repressió, sobretot els moviments socials que han patit repressió han tingut les portes obertes cap a nosaltres des del moment que vam anunciar, per exemple, el problema de la infiltració i el problema de l'organització criminal. Sembla ser que especialment els moviments socials que han tingut repressió són els que menys han simpatitzat perquè han estat a la seva pròpia carn. És que en realitat, fins que no estàs reprimit, no saps l'impacte psicològic que això té, perquè el que he explicat abans de que la teva vida es posa en el congelador és que és literalment això, i fins que no ho vius penses, no pot ser tant. Però és que en realitat és així, la teva vida està en el congelador.